Nosaltres som Maria, Neus i Nayara i anem a parlar de la representació mental. En primer lloc, farem una breu introducció al concepte i a continuació parlarem sobre les aplicacions pràctiques de la representació mental i finalment acabarem llançant una pregunta sobre el tema a l'auditori. La representació mental és la forma en què la informació és representada en la ment. Davant d'aquest fenomen hi ha dues perspectives. D'una banda, la perspectiva de les imatges mentals, que postula que aquestes són la base de la representació mental, i les imatges mentals són representacions anàlogues de la realitat. D'altra banda, està la perspectiva de les proposicions, que defensa l'existència d'un codi on estan cifrats els nostres coneixements, que són els continguts semàntics, els episodis i les destreses. Aquest codi és de caràcter abstracte i fa referència als significats i no a les paraules en si. A continuació anem a parlar de les aplicacions pràctiques de la representació mental i més concretament ens centrarem en les imatges mentals. Per estudiar aquest tema ens hem centrat en 5 articles científics extrets de les bases de dades Dialnet i PubMed, però només n'explicarem 3. Quant a l'àmbit clínic, hem trobat que les imatges mentals es relacionen directament amb alguns trastorns, com pot ser el trastorn obsessiu-compulsiu o en la hipocondria. També s'ha observat que les imatges mentals es relacionen amb els trastorns alimentaris. En concret, aquest estudi parla sobre el desenvolupament de tècniques eficaces per a la reducció de l'ànsia, i les seves conclusions generals han sigut que la generació i el manteniment de les imatges mentals de qualsevol modalitat sensorial pot ser interrompuda per la competència d'activitats cognitives en la mateixa modalitat sensorial. A més, aquesta tècnica també s'utilitza per a suprimir els desitjos per a altres addiccions, com l'alcohol i el tabac. I encara que els seus efectes no són duradors a llarg termini, sí que s'ha observat la seva eficàcia a curt termini, ja que la utilització d'aquesta tècnica pot reduir els desitjos en qualsevol ocasió. A més, l'ús repetit d'aquesta no disminueix la seva eficàcia. En l'àmbit clínic també s'ha trobat relació entre les imatges mentals i les experiències d'autolesió. En aquest estudi, l'objectiu ha sigut comprendre les imatges mentals en les persones que s'autolesionen. D'esta manera, s'ha observat que el contingut de les imatges mentals versa sobre les preferències personals i els desitjos que no estan en la realitat. A més, les imatges mentals que són evocades s'experimenten com a quelcom plaent i no acaben en conducta autolesiva. Però les imatges que són experimentades com a externes al subjecte sí que s'experimenten com quelcom desagradable i n'hi ha menys control per autolesionar-se. I aquelles imatges que són percebudes com a detonants o intrusives van acompanyades d'experiències d'angoixa psicològica. D'altra banda, les imatges que presenten activitats d'autolesió solen ser contades en primera persona, mentre que les imatges mentals d'aquelles coses que mai han existit es conten en tercera persona. I finalment, en aquest estudi també s'han trobat 2 elements nous relacionats amb les imatges mentals. D'una banda és la fantasia que hi ha envers d'aquestes i el tabú que presenten algunes de les persones que s'autolesionen enfront de les imatges mentals. Per acabar aquest apartat, parlarem de les aplicacions pràctiques de les imatges mentals en l'àmbit escolar, més concretament en la participació de les imatges mentals en la resolució de problemes. Així, l'objectiu d'aquesta investigació ha sigut conèixer les estratègies utilitzades en la resolució d'un problema algebraic, i les seves conclusions han sigut que hi ha subjectes que tenen imatges mentals del problema i per tant les utilitzen en la seva resolució, mentre que altres persones sols utilitzen el plantejament algebraic per resoldre'l, que és de caràcter més proposicional. A més, s'ha observat que les persones que resolen els problemes a partir de les imatges mentals tenen una millor comprensió de les relacions del problema i per tant poden construir els seus significats. Tot i que també es pot resoldre el problema algebraic sense comprendre'l, és a dir, només utilitzant el llenguatge matemàtic. Finalment, també s'ha vist que si la persona que resol un problema és un matemàtic o un estudiant avançat, arriba a la solució sense utilitzar les representacions mentals,
però que si es tracta d'un alumne que està aprenent l'assignatura de matemàtiques, les imatges mentals pareixerien indispensables per aprendre, ja que és millor construir els significats del problema. Per acabar, llançarem una pregunta a l'auditori. Plantegem la següent activitat en una aula de tercer de primària de 9 anys d'edat per a estimular la creació d'imatges mentals. Es presenta una targeta quadrada de cartolina de color, sobre la qual hi ha 2 quadrats xicotets, d'igual grandària però de diferents colors i textures. En primer lloc, els alumnes exploren el material durant uns minuts i a continuació se'ls dona una instrucció, com per exemple: si espentem els 2 quadrats cap a dalt, com quedarà la figura? Al mateix temps que es dona la consigna, se'ls fa moure les figures en la direcció i amplitud del moviment que deuen imaginar. Finalment, es retira la targeta presentada i es dona distintes targetes amb quadrats en diferents posicions perquè els alumnes trien la solució correcta. D'esta manera, com serà el rendiment d'un alumne evident, altre cec de naixement i altre evident amb els ulls tapats? I fins ací la nostra presentació. Gràcies per la vostra atenció.